Nosaltres som La Tapaïda, som una companyia de teatre físic i moviment i estem creant ara mateix la nostra primera peça, Esberlar. És una peça de carrer on el que hem decidit treballar és els límits entre l'espai interior i exterior i ens hem plantejat com podíem crear un espai d'intimitat dins d'un espai obert. Aquesta és la primera creació que fa La Tapaïda. Aquesta iniciativa parteix de mi i no va ser fins que vaig trobar les persones adients amb qui volia treballar i qui s'adaptaven al llenguatge que volíem utilitzar que no vàrem encaminar la peça. Jo me dic Elena Lalucat, soc ballarina de formació però he treballat en companyies de teatre físic i que treballen objectes també i ella és Nelma Steiner. Jo soc l'Alma, soc ballarina de professió i treballo en companyies de teatre físic també, ara farà un any. I jo soc en Pino, que soc intèrpret i també hem estat creant una mica junts la peça i faig teatre físic i em dedico a això. I jo soc el David, podríem dir el director, però tampoc m'agradaria dir director en aquesta peça perquè és molt creació col·lectiva. Més aviat és com una mirada externa a partir del que ells generen.